Hola, com estan? Hi ha notícies que quan les llegeixes és com si se't quedés encès parpellejant un llum vermell de perill. Així em vaig quedar, parat, quan vaig veure que un sindicat policial espanyol, Jusapol, es manifestava a Barcelona dissabte que ve, dos dies abans de l'1 d'octubre. Tal com vam explicar, la convocatòria inclou homenatge a les forces policials que van intervenir a Catalunya l'1 d'octubre de l'any passat, els de l'Operació Copérnico. No contents amb això, la manifestació de sortida sortia de la plaça de Sant Jaume. Crec que tothom van pensar el mateix, venir a Barcelona a donar-se un homenatge després del rastre de violència que van deixar és una provocació intolerable. Ja fa dies que a la plaça de Sant Jaume hi havia una acampada independentista, acampada per la llibertat. Ahir els Mossos van desallotjar-la i el director general de la policia va justificar l'acció perquè deia que els acampats havien manifestat desig de quedar-s'hi de manera indefinida i perquè hi havia nivell 4 d'alerta terrorista i va negar que fos per la manifestació de dissabte. Aquesta és la versió oficial, però tothom pot entendre que la manifestació de dissabte ha tingut alguna cosa a veure en aquest desallotjament. La qual cosa, segons com, encara t'escalfa més. Per què han fet això, els Mossos? Bé, doncs perquè estan sent marcats molt de prop per Fiscalia. Per exemple, l'11 de setembre van ser requerits per explicar quin dispositiu policial havien previst. Això no havia passat mai, perquè la mania de la Diada es presentava pacífica, cada any ha sigut pacífica, per tant, molt interès per saber què havien preparat no hi havia. De fet, aquest any va continuar sent pacífica, tot i que hi havia, diguéssim, la indignació pròpia que significa tenir presos polítics i exiliats. Quan fa dos caps de setmana manifestants contra el català anaven a pujar a l'escenari que s'havien instal·lat ells mateixos a la plaça Sant Jaume i la pressió popular de la gent en contra no els va deixar entrar ni a la plaça, com aquell qui diu, els Mossos van tornar a ser cridats en seu judicial a explicar per què no havien garantit el dret de manifestació dels defensors del castellà a Catalunya. Van estar-s'hi 4 hores explicant a Fiscalia que quan es poden trobar dues manifestacions de signe contrari, el criteri policial és que és més important garantir la seguretat que garantir el dret de la manifestació d'estar pendent qui va demanar primer la plaça. Bé, doncs, sota aquesta pressió, els policies espanyols s'anaven a manifestar dissabte. Fins que, per fi, aquest matí, el Departament d'Interior ha comunicat a Jusapol i a l'Associació Observatori de la Catalanofòbia que han de canviar l'itinerari de les manifestacions de dissabte perquè són de signe contrari i a risc que hi hagi alteracions d'ordre públic. Per tant, aparentment, els policies ja no podran sortir de la plaça de Sant Jaume, però es manifestaran. Dic aparentment perquè ara suposo que interposaran recursos, falten 48 hores i l'última paraula legal no està dita. Per tant, és molt probable que els veiem pels nostres carrers exhibint orgull per una actuació, les imatges de la qual ara no tornarem a posar, però per les que haurien de sentir vergonya i no pas orgull, per les que no haurien de rebre homenatge ni condecoracions, sinó tot el retret social i fins i tot penal. Bé, de fet, ja hi ha un jutjat que els investiga per la violència que van utilitzar aquell dia. Davant d'aquesta situació hem de tenir el cap molt clar. L'1 d'octubre de 2017, efectius de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil van desencadenar una actuació brutal contra població pacífica que volia votar. Les imatges vistes a l'estranger fan mal a la imatge de l'estat espanyol, n'hi han fet molt de mal. És, per tant, molt clar que aquesta manifestació és una provocació en tota regla per veure si ens hi tornem. Esperen que la reacció de la gent sigui violenta, que se'ls insulti, que se'ls llencin objectes, que hi hagi enfrontaments físics o que hi hagi desordres al carrer. Volen imatges dels catalans que diuen que són tan pacífics contra la policia. Les càmeres de les televisions espanyoles estan esperant àvidament poder captar aquestes imatges per servir-les després en bucle matí, tarda i nit. Pensin que els policies que van venir de reforç per l'11 de setembre, se'n recorden? Encara no han marxat. Per tant, no ens podem permetre que generin aquestes imatges. Em bull la sang tant com a qualsevol persona decent davant d'aquesta provocació i no sé quantes proves més hem de donar de serenitat. Em sembla lamentable que el Ministeri de l'Interior o la delegada del Govern a Catalunya no entenguin que aquesta manifestació és una provocació i facin passos per evitar-la. Però sé que hem d'intentar
no donar aquestes raons ni generar aquestes imatges. Perquè crec que la reacció dels carrers a Catalunya l'1 d'octubre, el dia 3 d'octubre, davant dels empresonaments, etc., va ser i ha continuat sent admirable. I que, per tant, dissabte, cal fer un esforç de civisme, d'imaginació, de dignitat, per protestar per una presència de gent que no són benvinguts, aconseguint, però, que quedi clar que els violents van ser ells. Però la memòria pacífica de l'1 d'octubre, recordem-ho, mereix tota la nostra serenitat per protegir-la. Llibertat per tots els empresonats, pels processats, pels exiliats, i que tinguem un bon dia.